Hola, soc l'Eugènia Borisova. Vaig néixer a Moscou, a Rússia, i em vaig graduar a la Universitat Estatal de Gestió a Rússia. Amb aquest coneixement vaig treballar com l'analista de bancs al Banc Nordea, també a Rússia. A través de la meva experiència laboral i la meva experiència acadèmica, vaig comprendre que el tema més interessant per mi eren les ciències socials. En aquell moment vaig trobar el curs Demografia que em va portar al meu nou interès i vocació. L'any 2017 vaig acabar els estudis del màster en Estudis Territorials, coordinat pel Centre d'Estudis Demogràfics a Barcelona. Pel treball final de màster vaig elegir el tema de fecunditat per investigar el desenvolupament de la fecunditat in vitro i com es relaciona amb els partos múltiples, amb l'edat avançada de la maternitat i dels mètodes de reproducció assistida. Aquest mateix tema és el focus central de la meva tesi doctoral. L'estudi de la demografia és molt atractiu per a mi a causa de la seva diversitat i de la seva rellevància avui en el món. És que ara, en el món més globalitzat, és molt important tenir una visió profunda dels canvis que passen en les poblacions.